I el temps, el cel es mantindrà variable amb alternança de núvols i clarianes. Ara mateix cauen ruixats al Pirineu de Lleida i aquesta tarda arribaran també a més punts de l'interior. Les temperatures pujaran i amb més facilitat passaran dels 25 graus. És tot, ens actualitzem d'aquí una hora al punt de la 1. RAC1. Aquest dissabte és superdissabte de futbol a RAC1. A les 4 de la tarda a Cornellà al Prat, Espanyol Reial Madrid, tercera jornada de Lliga. Viu el partit des de mitja hora abans de RAC1 amb Eduard de Batlle, Gerard Costafreda, Xavi Puig, Jaume Molló i Dani Solsona. Un partit gran amb homenatge a Raúl Tamudo. I a 2:15, al Vicente Calderón, Atlètic de Madrid-Barça amb Joan Maria Pou i tot l'equip del Barça juga a RAC1. Després de l'aturada per seleccions, els de Luis Enrique volen sumar 3 punts en un dels camps més complicats de primera. Contra l'equip de Simeone no s'hi val a badar. A més, pendents de l'Ells Nàstic a segona A. I a les 11, per rematar-ho, tu diràs fins a la 1 de la matinada. Aquest dissabte és superdissabte a RAC1. El Barça i l'Espanyol juguen a RAC1 són una gentilesa de la Caixa. Estrella d'Am, Golden Park.es i BMW Barcelona Premium. RAC1. Tots som 1. La primera pedra del vermut. Amb Jordi Margarit, esclar. I avui fem el vermut de la primera pedra des d'un lloc brutal. Som davant la Catedral de Barcelona. Brindarem per autors, editorials i llibres. La 33 edició de la Setmana del Llibre en Català, que li queden 2 telediaris i un programa de ràdio, aquest que esteu escoltant. Són les 12:07. 7 minuts menys al País Valencià. És l'hora de l'Àngelus. És la hora de l'Àngelus. Que bé que sona aquesta sintonia davant la Catedral de Barcelona. Ferran Torrent, bon dia. Escolta, molt bon dia, però feu el favor de no aneu traient pit, que si 400.000, que si 1 milió, que si 1,5 milions, que si 2 milions. Vols que et digui una cosa? Ara, quan tinc el 9 d'octubre, nosaltres superarem aquesta xifra. Però no esperava menys. No, nosaltres d'aquí al 9 d'octubre, ja estem mobilitzant. Jo ja li ho he dit a la mobilitat, però escolta, el 9 d'octubre, diu, què és el 9 d'octubre? De lo que siga, tu, el 9 d'octubre, tu allà a desfilar, ara ja te dic jo, quina disciplina que teniu vosaltres, de que si la cartolina esta, la cartolina l'altra, que si passa el punter i tosquets, que no fa falta guàrdia urbana. Això aquí ja ho veig una mica més complicat. Per exemple, aquí, la cartolina vermella, tots els corruptes. La cartolina blava, tots els que volen ser corruptes però no gosen fer-ho. La cartolina blanca, els idiotes que roben. Ara, ja dic jo que quan començarà la manifestació cadascú aniria per un carrer. Això sí que no ho puc garantir, però que en serem molts, sí, perquè estem molt emprenyats. Esteu emprenyats. Escolta'm, tu ets l'encarregat de la mobilització al País Valencià? No. No m'estranyava que penquessis tant, tu. Ja m'estranyava. No confien en mi. No, jo tampoc. No confien en mi. Jo tampoc. Ni tan sols confia jo en mi. No. Això sí que no. Per cert, estàs a la Fira del Llibre? Sí, senyor, sí, a casa teva, Doncs fes alguna recomanació, eh? Sí, un dinar, un dia qualsevol, Ferran Torrent. És això? Molt bé. Així m'agrada, ja tens el vermut pagat. Molt bé. Doncs porta'l. Avui estàs al carrer i no te sent massa gaire bé. Escolta'm una cosa. Digues. Saps quants centenaris hi ha del Xapó? Centenaris. No conec aquell que te bevies tu quan estaves a la mili. Centenaris. De gent que ha passat dels 100 anys. No ho sé, no tinc ni idea. Deuen ser forces. 60.000. 60.000 persones i expliquen el secret d'arribar a 100 anys o no? No, això no va preguntar-te, tu ho saps? Jo no, és que me'n falten pocs, però hi arribarem. No, a tu te'n falten menys, encara. No, a veure, a mi hi ha una cosa que m'estranya molt, que hi ha tants centenaris, tanta gent que ha passat els 100 anys, perquè fan just al revés del que fem els valencians. És a dir, tu saps que els japonesos són molt treballadors. Molt. Clar. Saps que, no sé si ho fan encara, tenien aquella manera de fer vagues
que feien més producció de la que tocava. Ja, sí. Qui ho pot entendre, això? Vale. Doncs, així i tot, hi ha 60.000 persones que passen dels 100 anys. Bueno, jo et dic una cosa, jo quan entro al casino, del meu poble, i quan veig un tio que passa al 75 ja me poso una mica nerviós i li miro la cara, li miro els ulls i tal, perquè clar, com està la cosa de les pensions tan malament, jo sempre els dic, escolta, tu ja portes 10 anys cobrant pensió, has de deixar un lloc, entens? Tu no pots viure molts anys, perquè quan més anys vius tu, doncs nosaltres els que anem darrere no podem rebre pensió. I automàticament Torrent reps una hòstia quan li dius això. No rep una hòstia, doncs te la mereixes. segur que se'n recorda de tots els meus familiars. Clar. No, però és que no ho dic jo. Tota la gent que passem dels 50 sempre hem fet un lobby, entens? El lobby pensió. Dic perquè, clar, tu ja saps que el Rajoy ha tirat mà del por de les pensions i l'ha deixat tremolant. Jo sempre els dic, tots aquests que parlen que amb la Catalunya independent el problema de les pensions, jo sempre els dic una cosa, que no és meva, la vaig sentir perquè un intenta escoltar tothom, no? No patiu si Catalunya és independent per les pensions. El que heu de patir és si continuem depenent d'Espanya. Aleshores sí que hi ha problema amb les pensions. No, jo espero que Catalunya me passi la pensió a mi, perquè jo que d'aquí no vaig a cobrar perquè sembla que han tirat mà de la pensió 3 o 4 vegades ja. No ho han dit, però han deixat el pot tremolant. Tremolant totalment. Escolta'm, jo ja sé el secret del Japó, me l'acaben de passar ara mateix. Digues. Al Japó es foten el sushi. Vosaltres aneu amb l'all i pebre i, clar, com pots arribar fins als 100 anys? Perdona. L'all i pebre no té punt de comparació en cap plat del món. L'altre dia el va provar, em va sentar fatal perquè estava molt picant. Però no estava collons, de veritat. Ferran Torrent. Era molt bo. Vinga, gràcies, escriptor. En aquí et recordem. Bon dia. A veure si me vens alguna cosa per ahir, tio. Ara hi vaig, corrent. Adéu. La primera pedra del vermut. Amb Jordi Margarit, esclar. Avui fent el vermut des de la Catedral de Barcelona, bon lloc. Dissabte 12 de setembre, l'endemà de la millor campanya de comunicació de Catalunya cap al món. Com titula avui La Vanguardia, demostració meridiana. Claredat total, hi afegiríem. Si encara no us heu llevat, heu de saber que aquest tacte dur que noteu a l'esquena no és cap membre orgànic del vostre company de llit, no. El pal de l'estelada que ahir vau dur a sobre tot el dia us ha acompanyat tota la nit. Pareu, doncs, les fantasies eròtiques i cap a la dutxa, marranes i marranos. Benvinguts! Immersos en ambient de llibres, doncs, a la impremta de l'estudi controlant màquines de tota mena, Daniel Puntiprats i Núria Riquelme. Aquí fent que l'edició quedi ben maca i polida, l'Ivan Caral, l'Isabel Vinaixa i el Víctor Endrino. Bon dia, Víctor. Hola, bon dia a tothom. Vinga, doncs, escolta'm, i tots els autors que reunim dissabtes de 12 a 1 del migdia. Iu Forn, bon dia. Hola, bon dia, bona hora. Marta Esparza, bon dia. Molt bon dia. L'Àlex Solà, el bé negre, bon dia. Molt bon dia. Avui, a més, hi afegirem la presidenta de la comissió organitzadora de la Setmana del Llibre, Montse Ayats, benvinguda, bon dia. Bon dia. Podem saber ja xifres preliminars d'aquesta 33 edició? Bé, el que dèiem aquest dimecres és que ja els expositors ja havien fet les vendes de tota la setmana que l'any passat. O sigui, anem bé. Anem bé, anem molt bé. Tenim algun problema de retorn d'auriculars, el que no hi estigui fet, per exemple jo. Ara ha millorat això, el retorn d'auriculars ha millorat una miqueta. Estem molt contents per això, perquè la setmana ha avançat molt, els mitjans de setmana ja havien facturat
una xifra semblant a tota la setmana de l'any passat. I això que avui tenim un 21% més d'expositors, sí, això vol dir que al haver-hi més gent també s'ha facturat més. Bé, hi ha més gent. Ara es vull treure la punta, ja No, perquè hi ha més gent, per tant vol dir que tots hem de facturar més perquè la setmana globalment pugui dir que hem facturat més. Per tant vol dir que ha passat molta més gent per la setmana, vol dir que els editors hem fet un esforç d'avançar novetats. Tradicionalment fins al 15 de setembre no sortien les novetats, les hem portat a la setmana, ha fet bon temps, els mitjans de comunicació hem sumat amb moltes publicitats, molt bé, i per tant tot plegat és un èxit. No pateixis que a partir d'ara ja no sé si tindràs la mateixa opinió quan acabi el programa. Bueno, intentaré mantenir-la. N'anirem parlant doncs aquesta propera hora perquè, atenció, avui des de la Setmana del Llibre en Català, la primera pedra del vermut en directe. Ara és el moment de posar-se firmes. Vinga. La primera pedra del vermut. Amb Jordi Margarit, esclar. La formación del espíritu nacional. Eliu Forn està assegut al costat de la Montse Ayats, la presidenta de la comissió organitzadora de la fira. Has de saber, Montse, que només arribar, Eliu ja estava criticant la fira, aquesta 33 edició. I amb raó. Què vol dir això que hi falten estants? A veure, estan mirant abans de venir, abans de seure aquí, estan mirant i aquí ha falta un estand només de Felipe González, que últimament té molta producció literària i que no para. Per tant, aquí hauria d'haver un estand només dedicat a ell. I tu creus que Felipe González vendria? Arrasaria aquí, perquè és un públic molt entregat. Ara jo els estic veient les cares de la gent que passa, jo els estic veient que tothom està desitjant llegir algun article, alguna cosa, algun producte que ell últimament està molt donat. Alguna carta. Falta també un estand de cartes de polítics en els diaris, que això també s'està portant molt com a gènere literari últimament. I això heu badat. Però segur que ho has mirat bé, perquè hi ha gairebé de tot en aquesta setmana del Llibre en Català. Amb uns llibres de neon hauria de posar aquí les cartes dels polítics, i després un gènere que també es porta molt últimament, que és la rectificació del que jo he dit, que no he dit, que he dit, però que ho he dit, però no ho he dit. Sí que ho he dit, però tampoc ho he dit gaire. No, escolta, això no fotem. Això ja va quedar clar a La Vanguardia l'altre dia i va quedar claríssim que havia arribat la cinta que l'Enric Juliana va publicar, a més ho vam passar-la per RAC1, i escolta'm, en tot cas, sempre matar el missatger. Sempre, per això estan els missatgers, per ser matats. Directament, quan ets missatger fan el contracte, punt número 7, vostè serà matat. Novel·la negra. Exacte, novel·la negra, sí. Falta estant de Felipe González, estant de cartes de polítics, estant sobre literatura i de rectificació. Doncs, escolta'm, si de cas, deixem, la Montse Ayats he vist que prenia nota. La notícia del dia, la postdiada, per celebrar-ho, donarem avui, atenció, diferents premis. Premi Patata Fregida a la millor portada. Vinga. És de La Razón d'ahir, que ja ell... O sigui, és sensacional perquè ja deia la gent que aniria a la manifestació. En la portada, en la notícia, hi havia, per cert, una fotografia, diu, recreació de l'escenari realitzada, bla, bla, o sigui, ja veien l'escenari, veien la gent, és fantàstic. És ja preveure el que passarà hores després. Perdona, és l'obligació del periodista, també, La Razón, preveure el que passarà. El dia abans, publicar la foto del que passarà hores després, que és una cosa, és un gènere nou, que aquí també hauria de tenir diversos estants dedicats a això. També deia la gent que hi aniria, diu, las previsiones son de la mitad, referint-se, daran la xifra de 2 milions. Ells ja deien la xifra que es donaria, diu, aunque las previsiones son de la mitad, és a dir, ja sabien el que dirien els uns i ja sabien la realitat. Però el millor és el titular, diu, això és d'ahir, diu, la manipulación del acto de la diada, si a la chica se le rompe la voz, mejor. I dius, què xica? Perquè jo entenc que la Montse Llussà està fantàstica. Home, està jove, està tendra. Jo demano un aplaudiment per la Montse Llussà, home. De conya. Que és la que va sortir a presentar l'acte. I La Razón volia que se li trenqués la veu? No, és que es veu que algú va anar a un assaig que sortia una nena, però la nena aquesta no va aparèixer per cap banda, no va presentar l'acte, no va fer una... O sigui, no va estar allà, no va succeir. És a dir, no només ens avancem el que passa, sinó que després el que dius que ha de passar no passa.
Un punt per la... Bastant interessant. Per la Razón. Hi havia un premi compartit en aquí o és a la pròxima? No, és a la pròxima. És a la pròxima. És un megapremi. Premi Escopinya Natural al Vapor. Per qui? Allò que se'n diu... Aviam, un i altre. a Periodista Digital el titular em va agradar molt perquè just acaba No, perdó, encara no havia acabat la manifestació i diu, una diada obscena i grotesca. Que mira que hi havia adjectius que se li podien... desagradable totes dues coses, no? Jo quan he sentit el Margarit fa una estona que deia no sé què de quin palc al costat, que és una cosa que no... Calla. Però jo no sóc de l'organització d'ahir, hi era, però no. Periodista Digital deu haver sentit a la Margarit. Llavors publica una foto en el que es veu Artur Mas i 3 dels seus consellers, entre els quals el de Cultura, etc. Diu, Artur Mas escorado a la izquierda, perquè estan a la foto. La portada és fantàstica. La portada d'un digital, però després hi han 2 premis més que els buscaré aquí, perquè avui com que veníem aquí a l'aire lliure ho tinc les fotografies a l'iPad, que són de de Libertad Digital, que també és un premi que donem amb molt de carinyo. Va. Una multitud uniformada clama por la independencia en el centro de Barcelona. Cientos de miles de separatistas, almenys es veu que sí que hi havia gent, uniformados al más puro estilo norcoreano. Ostres! Bé, uniformats, sí. Jo no sé, la veritat és que ara no tinc per puntualitzar una miqueta. A l'estilo norcoreano, gràcies a Déu, no hi ha anat. Això diuen ells. Això ho diuen ells. Com que la premsa mai menteix. Altre titular, ja quan entraves dins, multitudinario primer acto del golpe de estado del 27S. Impressionant. Ja ho sabeu, o sigui, ahir no només... Ara, a partir d'ara sou nord-coreans i colpistes, que ho sapigueu. Quan sortiu de casa i mireu els vostres fills als ulls, els hi dieu, els vostres pares són nord-coreans. Jo sé que molts amaguem a casa un tricorni i un bigotet. Al suelo! Tots portem un nord-coreà dins. També. No, però és que jo recordo algun cop d'estat. Escolta, tercer premi, Morro de Tocino, a la millor notícia sobre la diada, aviam. La Gaceta treu les 11 mentires del 11 de setembre i treu 11... Allò que se'n diria revisionisme històric, s'inventa una sèrie d'històries que no tenen res a veure amb la diada i amb tot el que va passar el 1714, però hem agafat 2 dels punts que resumirem molt ràpid. Un dels punts en els que, segons ells, es demostra això, que és una mentida històrica. Diu, lejos de la revolució... Mira, posa en català, perdó. Lejos de la revolució dels somriures y el pretendido secesionismo amable, atenció, durante la ofrenda floral a Rafael Casanova se producirán, diuen ells abans, muy probablemente insultos, injurias y amenazas a los traidores a la causa independentista o botiflers en terminologia nacionalista. O sigui, ells ja preveien el que passaria abans, cosa que no va passar, perquè fa temps sí que ja anava, i diguem, uns quants frics anaven allà a fer unes coses molt estranyes que quan ho veies, per aquest senyor què li passa? Que ha esmorzat fort o té un problema? Això fa anys que no succeeix, per tant, doncs... Però m'has de reconèixer que repetir 30 vegades els segadors era una cosa que posava, Sí, sobretot per qui està tota l'estona allà. Exactament. O per qui toca. Exacte, no, el de la tenora, el tio flipava. En aquest moment el de la tenora està... Sí, amb oxigen. Sí, no, està al llit. Va dopat. S'ha fotut 3 peus de porc per esmorzar amb cancel·lada viada i no n'han tingut prou. La verdad de la diada encara et falta un apunt. Què deien sobre el procés? Diu, insisten los nacionalistas que el procés es de abajo arriba y que la generalidad, acabat amb D, la generalidad solo recoge el sentir natural del pueblo. La realidad es que el pueblo catalán ha sido sometido a un enorme caudal de patrañas, embustes i tergiversaciones. Això també és una de les veritats històriques, que tampoc sé que ben bé hi pinta aquí, perquè sapigueu que l'habitual, esteu manipulats, no sabeu ni el que penseu, sou gent pobra, d'esperit, de cervell, esteu manipulats, i ara no sé què feu aquí, podent estar... no sé. Tot això no ho diuen, No, això ja és collita teva, Ja, això és collita meva. Al loro, s'ha notat per la intensitat. Sí, la passió, la passió. Vinga, escolta'm, si el vostre fill té problemes d'addicció, feu com el periodista Albert Castellón, que va anar al programa El gato al agua d'Intereconomia, gran emissora, per explicar-nos aquests problemes. Vinga, escolteu, perquè el seu fill pobre té problemes escolars i té problemes linguals. Escoltem-ho. Mi hijo, yo lo tuve que sacar a un colegio privado porque no sabía pronunciar la Z con 6 años, porque la Z no existía.
Entonces, Zaragoza, no sabía decir Zaragoza. Es una tontería, pero como eso, es una tras otra durante 40 años. Per tant, doncs ja sabeu, a Catalunya hi ha milions de nens que no saben dir la Z. És molt greu, això. Això és gravíssim. No saber dir una de 28, A l'escola privada sí que ensenyen la Z, perquè el seu fill va a la pública i no sap dir la Z, per tant l'ha tret a la privada, allà sí que sabrà dir la Z. I ell, pobre, ha estat tan desbordat per la realitat de la vida que no li pot ensenyar a dir la Z. Això s'ha d'ensenyar a l'escola. Els pares són també pobra gent, perquè molts són catalans, inclús. Són gent humil. Però escolta'm, no tot... No saben agafar el fill i dir-li, mira, Z! No, Mazinger Z potser sí. A la mateixa tertúlia, però, escolta'm, no carreguis tant, descobrim una cosa que no sabíem. Sí, què és aquesta? Mira, escolteu-la. Los medios de comunicación del Estado en Cataluña. Estos como si fueran de la Generalitat. Porque el Estado hace muchas décadas ya que desapareció de Cataluña. Y porque los que mandan en la agencia EFE, en Televisión Española o en Radio Nacional de España, pues son una lista de 3 nombres que ofrece Convergencia y señala al que más le conviene. Hasta en el arzobispado. Hasta en el arzobispado y en todo lo demás. Sí. En los puertos, en los aeropuertos, en la Guardia Civil, en todas partes. Doncs escolta'm, hem guanyat un nou analista polític de nivell universal, Sí, ja acabem ràpid amb el tema perquè és que vosaltres a vegades, però això, perquè esteu manipulats, esteu a l'escola, a la tele, us diuen el que heu de pensar, que sapigueu que a partir d'ara hi ha un nou analista que l'heu de seguir, es diu Àlex Lecchio. És fill d'Anna Obregón i Alessandro Lecchio, com el seu propi nom indica, i l'altre dia l'entrevistaven i el titular de la Gaceta és "No estoy de acuerdo con lo que representa Podemos". I llavors ens expliquen el hijo de Ana Obregón cambia de rumbo, que això també és una cosa a destacar, y se muestra ahora dispuesto a atender a los medios de comunicación y a responder sobre la situación política en España, que era una cosa que estàvem esperant. Hòstia, què deu pensar Àlex Lecchio de la situació política en Espanya? Doncs ara ja per fi ja ho tenim, que ho sapigueu, seguiu-lo perquè ell us obrirà els ulls perquè esteu absolutament ensegats. Gran Lecchio, sí senyor, gran Lecchio. Escolta'm, hauríem d'acabar amb els deures que has posat a l'Àlex Solà? Sí, avui l'he posat deures. Atenció, el B negre té deures avui. El veia molt despistat i he pensat, Àlex, aviam si t'espaviles. A Twitter hi ha un perfil que es diu Arqueòleg glamurós, que té bastant d'èxit entre segons quins sectors perquè es barallen molt entre aquest perfil i gent que el contesta. I el dia de l'acte del Junts pel Sí a l'Arc de Triomf va piular la fotografia de tots els que participaven amb allò que fan amb la mà, aquella foto que ja s'ha convertit en un símbol, i tota la gent darrere. I la piulada era Ali Baba i els 40.000 lladres. Imagina't. Que això, així en general, dir lladre a 40.000 persones, més els de l'escenari, que n'hi havia uns 100, doncs són 40.100. No superàvem els de València, segons el Ferran Torrent. No, perquè a València... Home, a València van arribar a tenir un grup parlamentari propi als corruptes, que era el segon grup parlamentari amb nombre en el Parlament valencià, cosa que té bastant de mèrit. Bé, doncs, han anat passant els dies i al final hem sabut qui era el senyor aquest. L'arqueòleg aquest, ja sabem el nom, per exemple, Gorka Kenner va publicar, diu, aquest senyor que ens insulta es diu Roger Molines i pertany a Iniciativa per Catalunya. I efectivament busques i aquest senyor té un càrrec fins i tot a Iniciativa per Catalunya de l'Hospitalet de Llobregat. Llavors, quan vaig veure la notícia i com que això a Twitter ha provocat molts comentaris i molta polèmica, vaig pensar, posa-li deures a l'Àlex, perquè esclar, com és això dels perfils falsos? Vinga, Àlex. Com es descobreix? La veritat és que abunda molt. De fet, aquest tuit de l'Alibaba i els 40.000 lladres, curiosament, va haver-hi algun altre usuari que va tenir la mateixa pensada exactament, que és flauta fascista, l'usuari que va fer exactament el mateix tuit. No se n'està aquí el vincle entre arqueòleg i flauta fascista, però és real, el van pensar, són gent molt eloqüent, aquests, i alhora el van pensar tots dos. Jo el que vaig fer quan em va passar això va ser investigar una mica aquest usuari arqueòleg. Evidentment és algú molt conegut perquè té com una fixació per atacar tot el que no és Catalunya sí que es pot o en el seu moment Iniciativa als Verds. Ja és una persona que, mires el seu usuari, ha fet 94.000 piulades des del desembre del 2009. 94.000, són 50 piulades al dia. Poca feina, diu. Poca feina. S'ha de tenir molt poca feina per fer efectivament 50.000 piulades, 50 piulades al dia. No? En qualsevol cas, evidentment, després de dir lladres a 40.000 persones, va començar la cacera de qui és aquest home que s'amaga darrere d'un pseudònim. I realment, a internet, tot queda. Tu no pots dir a internet una cosa i pensar que allò desapareix perquè la gent té memòria. I aquest personatge tenia un blog que es diu glamboy69.wordpress.com, voldria repetir el nom, glam de glamour,
Boi de 9 i 69 d'això, i aquí fa molt temps ell va penjar qui era Roger Molinas i la gent se'l recordava, i evidentment a la que va sortir que es deia Roger Molina van començar a treure vídeos seus de YouTube fent intervencions, van buscar el seu arbre genealògic perquè es veu que era net d'un dels capos de la patronal catalana i tota la seva vida va quedar descoberta. O sigui que, pel aviso per a navegantes, els que van amb pseudònim, a molt de compte. Atenció, aquest aviso per a navegantes. L'Àlex Solà existeix i el Benegre també. Després continuem parlant de sarses amb la Montse Ayats de la Setmana del Llibre i amb la Marta Esparza. Parlarem d'absurditats. De què parlarem? Doncs una absurditat que està a punt de passar, que és la tornada al col·le dels nens. Doncs vinga, mentre fullegem llibres que diguin les recomanacions. Som-hi, vinga! RAC1 t'està oferint La Primera Pedra, versió vermut amb Jordi Margarí, en directe des de la 33a edició de la Setmana del Llibre en català. Despertant-te, esmorzant, passejant, comprant, celebrant, conduint. Vius connectat. Conduint, desconnecta, evita les distraccions. Milers d'accidents de trànsit són provocats per l'ús de mòbils, GPS i aparells de ràdio. Generalitat de Catalunya. No siguis un més a classe. No estudiïs com estudiaven els teus pares. No renunciïs a estudiar per falta de temps. No acabis mai els teus estudis. Des de 1995, milers de persones estudien una carrera, un màster o un postgrau d'una altra manera. Entra a uoc.edu i informa-te'n. UOC, la primera universitat online del món. Torna a l'escola gratis, perquè si equipes els teus fills a Abacus Cooperativa, ompliràs el teu carretó a Capravo. Només del 7 al 13 de setembre et retornem l'import de la teva compra a Abacus amb vals de Capravo. Promoció no aplicable a llibres ni a llibres de text, exclusiva per titulars de la targeta al meu Club Capravo. Consulta les condicions a les webs d'Abacus i Capravo. Amb el Club Vanguardia, tornar a la rutina costa menys. Aprèn idiomes amb un 25% de descompte a l'Escola d'Idiomes Moderns de la UB i un 20% a les acadèmies WhatsApp o un 7% de descompte amb tots els postgraus, màsters i MBAs a EADA. Aprèn a conduir amb 3 pràctiques gratuïtes a les autoescoles Oi Boi o aprèn a fer batuts detox amb els cursos gratuïts per subscriptors a Casa Viva. Què dius? Que encara no n'ets subscriptor? Truca ara al 902 53 53 00. Tenim una oferta per tu. 3 personatges perduts en vides aparentment allunyades. Han de passar comptes amb el seu destí. Sense fi, de Salvador Company. Una novel·la sobre els diners, el sexe i el poder. Sense fi, Premi Pini Soler 2015. Un llibre d'Angle Editorial. RAC1. L'any que ve les mates són en anglès. T'imagines la cara del teu fill? Si necessita millorar l'anglès, els cursos de British Council l'ajudaran. British Council et canviarà la cara. Més informació al nostre web britishcouncil.es. Qui no coneix Ca l'Anuri? Situat al passeig marítim de la Barceloneta i amb un equip de persones amb inquietud gastronòmica. On pots gaudir dels millors arrossos i productes frescos de Llotja. I ja ho sabem, sigui l'estació de l'any que sigui, sempre és un plaer menjar davant el mar. Reserva al 93 221 37 75. Ca l'Anuri, la qualitat vora el mar. Mundo Deportivo t'ofereix la bossa vintage del Barça. Mai abans el passat i el present del Barça havien estat tan units per un estil que triomfa. Tu i el Barça, molt de moda. Aconsegueix la bossa vintage del Barça per només 9,95 €. Cartilla dissabte 19 i diumenge 20 de setembre només amb Mundo Deportivo. Argentina acude a las urnas el próximo 25 de octubre para elegir nuevo presidente. ¿Acabará el kirchnerismo? Vanguardia Dossier analiza en su nueva monografía la situación del país hispanohablante más extenso del planeta. ¿Por qué Argentina es un país democrático en sentido minimalista? Vanguardia Dossier le da las claves. Ya a la venta. Molt bona tarda, ja hi som aquí a Trencadís. És un mosaic original. L'infidel neix o es fa. Diferent. Quería venir muy perfumado para ti. Sí. És una història insòlita, divertida, emocionant. La nostra il·lusió era formar una família numerosa. És una finestra oberta a la realitat.
És 12 enredaires sense pèls a la llengua. Això m'ho vaig treure tot així. Ni una arruga. És una entrevista sorprenent. Jo sempre dic que per mi ser com soc és normal, no? És Trencadís amb Sandra Berneda. Cada tarda, després de l'Eusitis, a 8 TV. Vine i veuràs. Veiem demà. RAC1. Tots som 1. RAC1. Tots aquells que no els agrada allò, Catalunya està no sé què, a tots aquests que no viuen la trampera i la il·lusió, La primera pedra. amb 2 pedres per ells. Amb Jordi Margarit. Esclar. Avui fent el vermut de la primera pedra, acompanyats de bons amics, aquí des de la plaça de la Catedral, 33 edició de la Setmana del Llibre en català, amb la Montse Llats, presidenta de la comissió organitzadora de la Setmana del Llibre en català, i fa caloreta, Molta, però ja ens convé, ja ens convé. Molt bé. Escolta'm, no només la Setmana del Llibre en català creix, les vendes de llibres en català es van recuperar un 3%, mira, 3%, 3%, deu ser, es va invertir, Colla corruptes. No. Esteu tots, sou una colla corrupta. És per celebrar-ho, per això, les vendes. Sí, el 2014 ha començat a no perdre o no baixar i per tant estem esperançats. Sant Jordi va anar molt bé, les setmanes estan anant molt bé com us hem dit i per tant el que veiem és que ens mirem el 2016 amb molt d'optimisme. Escolta'm, esteu guanyant en prestigi, els editors avancen el llançament per fer-los coincidir amb la Setmana del Llibre. Sí, volem que això sigui la represa literària de la tardor, ho estem aconseguint i estem demostrant com a sector que quan ens hi posem doncs som capaços de canviar, ni que sigui a petita escala les coses. I bé, i el Liu, que abans deia que hi faltaven coses, jo crec que el que ha de fer és tornar-hi a passar. Això t'ha farapat, això t'ha farapat. Sí, Veus, diu, perquè... això es fa. Diu, mira que tu t'ho dit, Els convidats me'ls tractes bé. Però és que sóc mala persona per principi, llavors dic, a veure, si tot va bé, a mi, o sigui, els catalans, que una cosa funcioni no ens agrada. Per tant, sempre ens hem de queixar. Tu i jo hi parlarem després a la una, Ui, quina por. Vinga, va, de realitats d'evidències anem a les absurditats. 1.560.468 alumnes. Dilluns comencen el curs escolar més nombrós de la història. Suposa 12.796 estudiants més que el curs passat. Aquest any s'inicia amb més centres plurilingües i es preveu un augment de l'anglès en matèries no lingüístiques. S'espera també que un alt percentatge d'alumnes facin una segona llengua estrangera. Marta Esparta. Doncs sí, és una d'aquelles absurditats que tant m'agraden. Mentre el govern espanyol s'esforça en acabar amb la llengua catalana com a llengua vehicular a l'escola a Catalunya, sembla que no només consolidem el català juntament amb el castellà com a llengües oficials i habituals, sinó que intentem que els alumnes aprenguin tantes llengües com sigui possible. I ojo el que et dic, ojo el que et dic ara. Podem votar el que ens doni la gana. Ai, tots a la Meridiana, allí, independència. Però realment notarem que hem deixat de ser oficialment espanyols quan siguem capaços de parlar i entendre l'anglès amb certa normalitat. Porque yo hablo inglés, y hablo alemán, y hablo francés, y hablo, no sé si son 7 idiomas, 8, tenía que Bueno, mirar doncs, més d'1,5 milió de nens que comencen l'escola dilluns. Quan deixi de passar això que escoltàvem, sí. alguna cosa haurà canviat. Ah, doncs sí, és que clar, jo no escolto res. I l'absurd? Doncs l'absurd del tall que acabem d'escoltar no és el fet de que aquest senyor digui very way, sinó que els comentaris sota ficava el periodista anglès de puta pena. Vull dir, increïble. Increïble. Raó tenia. Doncs sí. Més d'1,5 milió de nens comencen a escola dilluns. Aquest dia, el 14 de setembre aquest any, és el que marca, sense cap mena de dubte, la fi de les vacances i la tornada a la normalitat. T'imagines quasi tanta gent com hi havia a la Meridiana, bueno, segons alguns més, però bueno, fent la mitjana, quasi tanta gent com hi havia a la Meridiana, demà passat s'hauran d'encabir a les aules catalanes. Després de 3 mesos jugant a la piscina, amb els avis fotent els que els hi doni la gana, i sort dels avis encara, anant a dormir tard i de sobte que no em toquin els avis. I de sobte a l'escola s'estressen, les criatures s'estressen. És normal. Mira, això vindria a ser com posar a Morenés a la pinya dels Minyons de Terrassa, allí el pobre envoltat de catalans en faixa, sense cap tanc ni res a mà, que dius, quina angoixa, noi. Quina angoixa. Jo li vull desfilar aquests nens, aquest milió i mig que desfilin tots per la Meridiana, tots a la classe junts. Una gran riuada de nens anant cap a col·le. Uniformats de nord-coreans. O sigui, exacte, uniformats com a nord-coreans i envien fotos a Espanya i que vegin ja que uniformados. Estaria molt bé. Mira, una nota que haurem de prendre. I ara parlant de coses absurdes, han inventat uns pupitres, això és cert, que en comptes de cadira normal tenen una mena de bici amb pedals.
Això sí, quan els nens es posen nerviosos poden descarregar energia, van peladejant. Se'n diuen bicipupitres. Això és veritat. Això és veritat, i ja funcionen en una escola... Sí, és veritat, és traduït directament de l'anglès. I ja funcionen en una escola de la zona del Quebec, al Canadà. Quebec, clar. Es veu que hi ha crios que fan un tour cada dia i els donen els pedals i és bona idea, però nens hiperactius és una molt bona idea. En fi, el cas és que abans d'aquest dia en què s'inicia tot, arriba un dels moments més estranys per un nen, un dels moments més estranys. Parlo del moment, carai, no vull tornar al col·le, però com em mola el material escolar nou. Veus els nens allà enganxats als llibres, aquella olor que fa el llibre nou, o a les gomes Milan aquelles amb aquella oloreta. Increïble. Les gomes Milan, els nens es mengen, és que estan boníssimes. Sí, esteu... A més no engreixen, són 0%. Un moment complicat, és un moment complicat i a més l'hem anat complicant amb el pas del temps. Per exemple, quan jo era petita, que no fa tants, teníem la motxilla. La motxilla, que amb una mica de sort no era heretada del germà gran o del fill del veí. Era una motxilla normal, cremallera, 2 tires per penjar-la a l'esquena, blava o vermella. Heu vist ara la quantitat de models de motxilla que existeixen en el mercat? Motxilles d'esquena, laterals, amb rodes, allò rotllo maleta, amb cremallera, amb botons, amb velcro. N'he vist alguna amb llums, amb intermitents. Que dius, ostres, nord-coreana. No sé si fa falta tampoc. Però això és necessari perquè hi ha nens que es muden cada dia de casa, surten pel matí de casa i pel volum de la motxilla dius, aquest nen s'està traslladant, aquest nen deixa de viure aquí, se'n va a viure amb un allò que es porta a l'armari, la cuina, la mare, el pare, la iaia, tots els porten a la motxilla. I hem d'anar senyalitzant, sí, tant que sí. I aquí no s'acaba el tema, perquè un cop hem escollit el model, s'ha d'escollir el disseny de la motxilla. Dora Exploradora, Peppa Pig, Transformers, Quatre Fantàstic, Minions, Benny Holly. Heu vist els dibuixos de Benny Holly? Això també té per una secció d'absurditats, una llargueta. Princeses variades. Encara se'n veu alguna motxilla de Pokémon i de Bob Esponja, fins i tot. I la sempre omnipresent motxilla del Barça. Ei, que no falti, és la bona. No només la motxilla, no. Escolta'm, s'haurà d'omplir aquesta motxilla. Estuig, la maquineta, les gomes, que dèiem, d'esborrar... Les gomes d'esborrar, les gomes d'esborrar. Un altre tema. Ara n'hi ha de totes formes i color, però no són de bona qualitat. Les millors gomes d'esborrar ja s'havien inventat. Eren aquelles gomes blanques quadrades que ficaven Milan al davant. Aquelles eren les bones. No aquella versió que va sortir després de color verd més petita amb una tortuga amb patins. No. La bona era la Milan de color blanc. De sempre. Clar, que a més depèn del tipus de nen que eres, acabava tota trencada, esmicoladeta en trossets o quedava totalment arrodonida, com si fos una piloteta. Vull dir, ja estava inventada, no feia falta que inventessin més gomes. Gomes que després s'hauran d'encabir en un estoig. L'estoig. Una altra gran decisió, l'estoig. Estoig tipus bossa, amb una cremallera, amb 2 cremalleres, amb xec, estoig dur d'aquells que porta el material perfectament organitzat amb gometes. Només està organitzat el primer dia, perquè després l'obres i allò cau com el PSC, cau a plom, pa. Sí. Aquí estic notant jo uns comentaris una mica... Ja continua. No gaire escolar. Anem per feina, Esparza, anem per feina, no sigui cas que la Junta Electoral ens obligui a fer un altre programa. Entrevisteu-me a mi per compensar. Per compensar, entrevisteu-me a mi durant 3 hores. No sé de què m'esteu parlant. I com no, els llibres. Això sí és absurd. 2 temporades parlant de literatura a la Primera Pedra i aquest any que vinc aquí ja no parlo de llibres. Això sí que és absurd, això és una absurditat absoluta. Fasca! Toma. Els llibres, 12 llibres de text de la mida dels toms de la gran enciclopèdia catalana ampliada, que veus els fisios fregant-se les mans a les sortides dels col·les calculant el nombre de futurs clients. 12 llibres de text, no de trinca, perquè abans aprofitàvem alguns llibres, recordeu, del germà gran o de la cosina, però ara no, i les mates i el català deuen avançar molt d'un any a l'altre perquè cada any els toca als papis comprar llibres nous. Sí. Què dius? Quines novetats tan important pot haver-hi sobre aprendre a sumar i restar per haver de canviar els llibres de mates de segon de primària cada any? Perquè no ens agradaria pensar que darrere de tot això hi ha algun tipus de negoci amagat. No siguem mal pensats. Escolta, Esparza, vam dir que no parlaríem de llibres perquè d'un altre rotllo. M'estàs fotent aquí una pallissa de llibres perquè aquests llibres escolars, que si vols que arribin a Nadal en condicions més o menys respectables, caldrà folrar-los. Ja hi som. Folrar. Hi ha 2 tipus de folre, el que porta adhesiu i el que no. I també hi ha 2 tipus de pares i mares, els que saben folrar llibres i els que no. Es diferencien a l'observar els llibres dels nens i calcular la part proporcional de folre que queden pegat al llibre respecte al que queda en forma de bombolla. Jo he vist llibres
amb tantes bombolles d'aire entre el folre i la tapa que els deixa sobre la taula i s'enlairen així tipus globus. Vull dir, què dius? Sí. Tot i que, tant. Tot i que darrerament amb el meu germà, que és pare novell, he descobert una tercera categoria de pares, que són aquells que folren fatal, però després van punxant amb una agulleta les bombolles d'aire. Boníssim, per esmenar l'error, no? Sí, que sembla després que estigui ben folrat el llibre, però no, allò al principi s'obria sola la tapa. I així, amb tot el material preparat, dilluns es veuran aquelles imatges per la tele, davant les portes de les escoles catalanes, nens carregadets, que dius, ai, per favor, amb les seves motxilles supersòniques. Les que deia el Liu ara fa un moment. Sí, amb els intermitents, tristos, plorant, alguns. Quan toqui el timbre i entrin dins de l'escola es farà el silenci. I 2 segons després, pares aplaudint, saltant pel carrer, abraçant-se entre ells. A partir d'ara, que els aguanten els profes. Que els aguantin els profes, sí senyor. Marta Esparza, a la primera pedra. Atenció, ara saludaré un parell de llibreteres precioses, que les veig per allà. Coses com tu, Iu, que portes aquestes ulleres negres, vull dir, sembles un gripau total, vull dir, perquè no heu vingut i l'heu vist, no? Però jo em vaig a veure les llibreteres, les recomanacions que nos poden entretenir més, i us recordo que a la propera hora, a banda dels tocapilotes de l'Endrino i l'Uri Canyo, Toni Albà a la primera pedra, va! RAC1 t'està oferint La Primera Pedra, versió vermut amb Jordi Margarí, en directe des de la 33a edició de la Setmana del Llibre en Català. La Generalitat t'informa que els darrers anys s'ha produït un augment de les infeccions de transmissió sexual, ITS. Moltes d'elles no provoquen símptomes evidents i una persona pot estar infectada i no saber-ho. Per això, els exàmens periòdics són importants. Les proves de detecció són fiables i fàcils de fer. Protegeix-te utilitzant el preservatiu i si tens una ITS, informa'n les teves parelles sexuals perquè es posin en contacte amb els serveis sanitaris. Per a més informació, consulta el teu metge de capçalera, entra al web de Canal Salut o truca al 061 CatSalut Respon. T'informa la Generalitat de Catalunya amb la col·laboració de RAC1. A Carrefour sabem que tot compta. Per això volem celebrar les 21 etapes de la Vuelta amb 21 ofertes com aquesta. Només aquest cap de setmana tens la mitjana de bou per 9 euros amb 50 al quilo. Carrefour, patrocinador principal de la Vuelta. Aconsegueix amb La Vanguardia el llibre El secret més ben guardat. La guia més completa per trobar bolets a Catalunya i les millors receptes per gaudir-ne a casa. Els bolets, del bosc a la taula. Emporta't la millor guia de bolets per només 9 euros amb 99 a partir d'aquest divendres amb La Vanguardia. Bonpreu i Esclat ens presenten el tomàquet de Bigues i Riells, cultivats a les hortes de Can Flix al costat del riu Tenes. Un tomàquet d'amanir d'una varietat tradicional recuperada dels avis, collits al punt de la tomaquera perquè tinguin gust i aroma d'autèntics tomàquets. A Bonpreu i Esclat, fruites i verdures de la nostra terra. Productes de proximitat, frescos i de qualitat. La primera pedra del vermut. Ja ha arribat a tenir un professor de formació de l'Institut Nacional, pobre, no vam fer mai classe perquè venia ebri cada... I el primer dia que va venir van sopar amb la taula, o sigui, era taula amb tarima, i va venir molt convençut, van sopar amb la tarima, va caure contra... O sigui, es va donar un cop a la taula, es va fer mal i ja no va venir més. Les converses més amables les fem dissabtes i diumenges de 12 a 2 del migdia al vermut de la primera pedra. Veu que Pepe Elefante tenia dues capes, no cal que entrem en detalls, una que era com a satinada i una que no ho era tant, que no podies fregar-te a les parts del darrere, amb la part... Les morenes s'acabaven les morenes, ràpidament. Ningú patia morenes. No, és sèrio, això no és sèrio. No, això és la primera pedra. Amb Jordi Margarit, esclar. RAC1. Tots som... En directe des de la 33 edició de la Setmana del Llibre en Català, tenim aquí a la taula la Montse Yats, que és l'única persona amb seny. Estem fent això. Gràcies també als oients que estan amb nosaltres. Ara falten 12 minuts per arribar a la 1 i els dono les gràcies especialment perquè aquí fot una calor que Déu-n'hi-do, Ja ho dèiem abans, Sant Pere escolta la ràdio, escolta RAC1, és independentista perquè hi ha un sol brillant a les 5. Montse Yats, escolta'm, espera que he perdut els papers jo. A més de fugir d'estudi, perdem els papers. Et volia demanar, Montse, si es publica en català tot el que seria desitjable o encara hi ha obres internacionals importants que es queden sense traduir?
Bé, jo crec que en català tenim diversitat de gèneres, temàtiques, falten algunes coses, però en traducció tenim molt bones traduccions, tenim molt bons editors. El que ens falta a vegades és poder competir en un país en què el castellà té molta presència a les llibreries i per tant té més públic, el català té un públic més reduït, el que necessitem potser doncs, és suport per ampliar aquestes traduccions, però en català hi ha llibres traduïts, hi ha llibres de bolets, hi ha llibres de cuina, hi ha novel·les, novel·la policíaca, hi ha tots els gèneres que precisament és el que vol reflectir aquesta setmana. Escolta'm una cosa, jo quan vaig arribar l'altre dia, que ja que la Esparza moderava un debat, era dilluns, si no dilluns, sí, vaig dir, calla, deixa'm anar-hi perquè després també vingui ella el dia del programa, no? I vaig veure les casetes de fusta. Dic, coi, mes de setembre, Santa Llúcia encara no ha arribat, perquè m'ho va recordar força. A mi em diuen que l'any que ve les casetes es substitueixen a la Setmana del Llibre. Espectacularment, a més. S'han fet velles, la fusta estava pensada per quan ens van enviar a la Ciutadella i ara estem treballant amb un nou model que poden veure aquí a la Fira, que és un model que té el disseny, o recorda el disseny del Mercat de Santa Caterina i que posat dos estants de costat recorden un llibre obert. Que guapo. I és molt xulo, és també adequat a aquest espai que som, que és l'Avinguda de la Catedral. Doncs i tan adequat, ho veurem a la 34 edició, que si voleu ja hi serem, també hi serem. A veure aquesta sintonia que teníem tan xula per parlar del bé negre. Àlex, hola, ben retrobat, altra vegada bon dia, els del bé negre. Caram! Xarxes digitals. Aviam, Àlex, tu m'has dit que vols parlar del PP de Madrid. Vull parlar del PP de Madrid. Em deixeu fer un moment, un tall, perquè estic una mica rabiosa contra l'Àlex i li vull dir una cosa. Ah, sí? Ah, clar, és que el bé negre presenten la Constitució catalana. El bé negre va presentar la Constitució catalana. Sí, i pel revés diu la Constitució... És un llibre reversible. La Constitució espanyola. És un llibre reversible. Que en principi vaig pensar, com no en vendran gaire, tampoc no li faré gaire cas a el que diu, però resulta que el llibre està triomfant, perquè és boníssim. Tant que l'altre dia el van presentar, es van quedar sense llibres, això és cert, Vaig dir, doncs ara sí que... Vaig a mirar de què va. El grano, Esparza, el grano, què passa? Què passa? El llibre, començo a llegir, és boníssim, t'he de dir que m'encanta, i quan arribo a la pàgina número 9, llegeixo... Durat poc. Sí, a la número 9 ja, Diu, tècnicament Catalunya serà un estat mamella per mantenir la tradició d'esprémer el país. Ara bé, és una mamella sense coronar per la qual només podran mamar els catalans i alguns ciutadans de Lleida. I dic... Alguns ciutadans... Bé, no és per no incloure'ls, Àlex. Però és com que perquè sempre es deixa aquesta... Com si Lleida estigués allà i no hi passés res, doncs volíem donar-li protagonisme, que es parlés de Lleida. Sí, clar, vaig pensar, que graciós. Però és que arribo 2 pàgines més enllà, pàgina número 11, i llegeixo. No cal tota, Si algú... No, si és que podria, perquè d'un-nido, Si algun ciutadà del país decideix establir-se a Lleida, atenció, la seva primera obligació serà explicar als autòctons com funciona la roda i el foc. M'estàs fent guanyar molts enemics a Lleida, població no vaig mai, d'altra banda. Gent de Lleida, aquest llibre... Es nota que no hi vas. L'exercici del llibre és... No ho haguessis escrit. Riure'ns de tot i de nosaltres mateixos. Segur que a Lleida també hi ha gent absolutament fantàstica a qualsevol lloc, però ens haiem de riure de tot i de tothom. I els de Barcelona pillen molt també en aquest llibre, Bueno, sí, però els de Lleida d'un-nido, ens deixeu especialment. Després dius també que el lleidatà i el tarragoní en realitat ningú no és capaç de diferenciar-los. Perdoneu, em poses... M'agradaria provar-ho en directe. Et llenço un cable, Àlex, et llenço un cable. De Lleida passem a Madrid perquè els vots del PP en B de burro, els vots del PP. Els vots del PP, això ve a peu de parlar d'usuaris falsos a internet. Diguem-ne que un vot a internet ja és el súmum de la trampa, no? I és que amagar la cara a internet és molt fàcil i fer trampes encara més. Mireu, què és un bot? Us preguntareu. Un bot és una abreviació de robot i es fa servir per identificar usuaris falsos que funcionen de forma automàtica, que no hi ha una persona real al darrere, sinó que estan programats. Doncs fa un parell de setmanes, Ahora Madrid va acusar el PP de fer servir desenes de comptes robot a Twitter per atacar-los. Diuen que els vots es van descontrolar i que van dedicar a escriure el mateix tuit a la mateixa hora. De fet, Ahora Madrid deia: los vots del PP hoy están descontrolados, atacan todos en el mismo instante y con el mismo texto. I enganxaven una captura on podies comprovar que era cert. Tot d'usuaris dient exactament el mateix a la mateixa hora. Evidentment, en minuts la broma va quallar, va sortir el trending topic vots del PP, amb riuades de bromes al respecte, i gent dient que potser seria
el títol de la nova pel·lícula de La Guerra de les Galàxies, episodi 8, El ataque de los bots del PP, que, sens dubte, seria la més terrorífica, no? I el PP, òbviament, ho nega, però sí que és un fet que, si mirem el perfil d'aquests usuaris que atacaven ara a Madrid, doncs veiem coses sospitoses. Quines coses sospitoses veiem? Per exemple, tots responien al perfil de noia jove atractiva, segons la foto del perfil. Era jo. No? Però això és una tècnica que es fa servir per guanyar molts seguidors. Els homes són molt bàsics, si segueix una noia guapa, ja la voy a seguir por si acaso pillo, no? Doncs això. Quan dius por si acaso pillo, a què et refereixes concretament? Jo crec que s'ha entès perfectament, ja, no? Si no, jo vaig apuntant, perquè és que des de que el Marguerite ha fotut l'editorial fins ara, això és un problema que és sort que no hi ha nens, perquè els haurien de... I la gent que hi ha, tots joves, però no estic dient que siguin nens. Escolta, Iu, vés pillant, perquè aquesta nit a la Sexta hauràs de pillar molt, Exacte. Hauràs de pillar molt aquesta nit, Això sí, mira, veus? En qualsevol cas, tots els usuaris que alguna vegada heu rebut una sol·licitud de Facebook d'una noia guapa que no coneixeu de res i amb un nom així estrambòtic, sap molt de greu dir-vos-ho, tancar-vos la il·lusió, però és que era un bot, segurament, no? O és el Rajoy o és un bot, no? Són les trampes de les xarxes socials, del social media. De fet, dins del sector, aquestes males pràctiques se'ls coneix com social mierda, en comptes de social media. Tu sabies, per exemple... Tu sabies, per exemple, que pots comprar seguidors? O sigui, tu pots comprar bots que et segueixin, que és completament absurd, perquè no interactuaran amb tu, ni et llegiran, perquè són robots, però de cara a la galeria queda molt bé, sembles molt influent, és el postureo digital total, Mira, a la pàgina Instabuyagram pots comprar 500 followers a $5, 1.000 a $8, i així anem pujant fins a 10.000. Ara entenc lo de Liufor. Exacte. Però és que Liufor, ell em va passar la web que fa servir, que és Buy Cheap Followers Fast, Buy Cheap Followers Fast, on podeu seguir tot el tipus de trampes, Aquí pots seguir de tot, retuits a Twitter, reproduccions a vídeo a YouTube, likes a Facebook, i de fet l'oferta de la setmana són 18.000 seguidors a Twitter per $15. Jo ho desaconsello, No, jo no. A tothom, qualsevol que li estigui temptant, no, però això... Si ja se sap que això... Butxaca, nen, butxaca. Quants eren? $15 és? $15, 18.000 seguidors a Twitter. Està bé, però jo crec que és mentida. Jo desaconsello a tothom com el Jordi que ho facin a internet en general i a les xarxes socials en particular. És bo que primi la qualitat i cal preferir 100 seguidors molt actius que no 10.000 muts, perquè és com som rellevants realment, no? Estem parlant dels bons en B de burro, perquè pel que estic veient, Déu-n'hi-do. Dels bots del PP, Déu-n'hi-do. Són aquests usuaris anònims, avui hem parlat dels dolents, dels usuaris anònims dolents, però també hi ha de bons d'usuaris anònims. És gent que utilitza un pseudònim pels motius que siguin, i realment a Twitter n'hi ha moltíssims, tots tenen molta gràcia, cadascú té els seus preferits. Jo, si us sembla, us recomano un, que és el meu preferit, i a més va avui molt a tom el que ha dit Liu, que és el nordcoreano. Nordcoreano. Sí. El nordcoreano és un dels comptes així anònims a Twitter més seguits a Espanya. @nordcoreano. @nordcoreano, sí, té 415.000 seguidors, que es diu aviat, i és una paròdia de Kim Jong-un, el líder suprem de Corea del Nord, i la seva bio, de fet, diu «Soy de los que se apunta a un bombardeo», o sigui, és una... es fica en el personatge, no? Escriu amb moltíssima mala llet, com si fos el propi dictador. Per exemple, va fer un tuit que deia «He ordenado a mis arquitectos construir todas las calles cuesta abajo para que cuando llueva se inunde Corea del Sur». O sigui, és aquest... Doncs aquest que vigili. És el nivell... Aquest que vigili. Que vigili, però és molt bo. De fet, la setmana passada que parlàvem del community manager de la policia, va haver-hi moltes veus a internet que reclamaven que fos ell qui el substituís. Però ell ja va aclarir amb un tuit dient «Quiero anunciar que el burrofax llegó a las 00:01 minuto a intranet y finalmente no seré community de policía. Sigo en nordcoreano». Però escolta'm, va sonar que ja està bé. El millor és que a vegades ha entrat en conversa amb gent que es pensa que realment és Kim Jong-un i dient-li «Però usted quién se ha creído que és?» I comença una conversa absolutament idiota, com per exemple amb Leticia Sabater. Aquest és el cas fantàstic preferit. De fet, aquesta història és que el nordcoreano li va per Twitter convidar a Leticia Sabater a formar part del Festival de l'Uranio que celebramos como cada año en Pyongyang, y sí, nos gustaría contar contigo. Y la Leticia va a decir, ¿qué es eso? Y el norcoreano nos explicaba, una feria internacional de culturas, tenemos a Carlos Baute y a Ismael de Gran Hermano ja confirmados, fins al punt que la Leticia li va passar el correu per seguir parlant amb el representant, doncs allò ja per mail, no? De quins eren els detalls de l'oferta i tot plegat.
Finalment la Leticia, algú li devia dir que escolta'm, Leticia, que te están timando por internet, que estás quedando un poco mal, i va acabar dient que sois unos cabrones adorables, ja, ja, ja. Aquest és l'últim tuit de la Leticia, no? Sobre aquest tema del Sois unos cabrones adorables, ja, ja, ja. Però li va Jo colar, em sento incapaç de millorar-ho. La veritat és que hi ha gent molt bona a internet. Aquest, per exemple, el nord-coreano, no se sap qui és, se l'ha entrevistat, sabem que és andalús, que és d'esquerres i que és molt conyon, però no ha sortit el nom. A Catalunya, per això, també hi ha usuaris d'aquestes característiques, que van amb un pseudònim per poder ser més lliures, potser a l'hora de parlar, i cadascun dels seus preferits, però potser el modernet de merda en campanya o l'escurçó negre són alguns dels meus preferits, o un Talioform, que també crec que signa amb un pseudònim. Sé que us estimeu i que alguna esbatussada hi ha hagut. I així, el consell per mi és que busqueu a qui us agradi, mireu a qui segueix aquest que us agrada, i segurament descobrireu molts nous usuaris que us faran molta gràcia i riureu a internet, que al final és el que es tracta. Àlex Solà, el bé negre, amunt la sintonia. Montse Iats, gràcies per acollir-nos a la Setmana del Llibre en Català. Continuem encara una hora més, però tot deixem perquè veig que et van reclamant. A més, he vist l'alcaldessa, l'Ada Colau, que ha estat per aquí avui, no? Sí, ens ha vingut a visitar a primera hora. Ha vingut a llegir llibres? Sí, n'ha comprat alguns, i no sé si tindrà temps de llegir-los, però bé, en tot cas els ha comprat. Gràcies a vosaltres per venir-hi i per ser-hi. Les 12 en punt, l'informatiu. Xavi Pardo, Marc Mundet, bon dia. Bon dia. Bon dia. El PP creu que la majoria silenciosa derrotarà els independentistes a les urnes. Xavier García Albiol ha fet un acte de campanya amb els presidents del PP autonòmics. La presidenta de la Comunitat de Madrid diu que el que va veure ahir a Catalunya va ser vergonyós. Barcelona, Montse Martí. Cristina Cifuentes no ha anomenat en cap moment la manifestació, però parlava amb aquests termes del que va passar ahir a Catalunya. Que sepáis que en todo momento estamos con vosotros. Lo estuvimos ayer, después de ver ese espectáculo vergonzoso en el cual, en definitiva, se ha representado lo que ha venido siendo el gobierno en los últimos años en Cataluña, un gobierno corrupto, un gobierno sectario, que gobierna solamente para unos pocos, para una minoría del pueblo catalán. La presidenta del Partit Popular a la Comunitat de Madrid considera que la gent que ahir es va quedar a casa i no es va manifestar, la Meridiana, formen una majoria silenciosa. Denuncia que el govern de Mas arracona, espanta aquesta majoria amb les seves polítiques i amenaces. Els populars han signat el manifest Declaració de Barcelona, on adverteixen que les eleccions del 27 són les més importants de la nostra història democràtica. Això pel que fa al PP, el govern espanyol, però, continua sense dir ni piu sobre el fet que hi sortissin vora 1,5 milió de persones al carrer per reclamar la independència. Tota aquesta demostració de força només ha merescut un tuit de la vicepresidenta espanyola, Soraya Sáenz de Santamaría, apel·lant a la recepta de sempre, lleis i tribunals. Per la Generalitat, una resposta justeta i decebedora que demostra la miopia del govern espanyol. Ho ha dit al Via Lliure de RAC1 la vicepresidenta i portaveu Neus Munté. La democràcia no són només les urnes, però són sobretot les urnes, i una vegada més, davant d'un clam que té tota aquesta transversalitat des de Catalunya, des de l'Estat, en aquest cas per la boca o pel dit de la seva vicepresidenta, una vegada més es torna a parlar de tribunals. Per tant, no han entès res, una vegada més. De moment és molt decebedor que la reacció hagi estat aquesta. És molt justeta, aquesta reacció. El PSOE també atribueix la manifestació d'ahir a la incapacitat del govern espanyol per reaccionar. El secretari d'Organització dels Socialistes Andalusos, Juan Cornejo, reivindica el dret a la singularitat de Catalunya. Siempre que gobierna la derecha se produce radicalidad en los nacionalismos. Nunca han creído en las autonomías y por tanto tampoco creen que hay un pueblo como Cataluña que tiene derecho a tener singularidades, que tiene una lengua propia, que tiene cultura y que por tanto tenemos que ir a una propuesta seria que hemos propuesto los socialistas de abrir de nuevo la Constitución. I qui també parla de reformar la Constitució és el líder d'Unió, Ramon Espadaler. Reclama introduir-hi una disposició addicional que reconegui Catalunya com a nació i que en blindi la llengua i el finançament en la línia del concert basc. La solució, nosaltres no optem per la via que manifesta el president de l'Assemblea Nacional, sinó que optem per la via del diàleg i la transformació de la legalitat des de dintre, en el ben entès que al final d'aquest camí haurà de passar per les urnes sí o sí.
I més enllà de la crònica política, més de mig miler de persones han tallat l'N340 a l'altura de Camarles, al Baix Ebre, aquest migdia per reclamar solucions urgents que evitin l'alt nombre de morts en aquesta carretera. 2 accidents entre turismes i camions han deixat 4 morts aquesta mateixa setmana. Des de Camarles, Quim Pons. La concentració s'ha fet en 1 quilòmetre d'aquesta AP7 i amb un crit gairebé únic. Volem solucions! Prou accidents! Volem solucions! Els alcaldes i els veïns del territori han reclamat la gratuïtat de l'AP7 en el temps que durin les obres de la variant de l'actual carretera. Des de les Terres de l'Ebre s'exigeix al govern espanyol que actuï de forma immediata en una via que ha deixat 13 morts en el que portem d'any. La pròxima setmana ha de ser decisiva per conèixer quina serà la solució momentània per la 340. Esports, el Barça ja és a Madrid, on aquest vespre juga partit de Lliga al Vicente Calderón contra l'Atlético. Luis Enrique no pot comptar amb 3 titulars, Bravo i Alves lesionats i Piqué sancionat. Els matalassers és l'equip a qui Neymar ha marcat més gols des que vesteix la samarreta del Barça, 5. Aquest partit a 2:15. Abans, a les 4, Espanyol Real Madrid en l'homenatge a Raúl Tamudo. Diu el tècnic blanc, en Rafa Benítez, que no està gens preocupat per la sequera de Cristiano Ronaldo. El jugador que más tira de la liga, el jugador que más tira a puerta, con la calidad que tiene y como trabaja, pues sin lugar a dudas va a meter muchos goles y seguro que va a tener una cifra también muy alta este año. També